Doncs jo porto aquí des que era molt petit, tenia 4 anys i sempre des de petit ja anava competint a les lligues altes, en el màxim nivell i mica en mica vaig ser capità, vaig anar millorant com a jugador i ara estem aquí a l'Alevia fent una bona temporada. Doncs la Powerade, molt content, sobretot molt orgullós de l'equip perquè hem competit contra Màlaga, Ajax, equips molt grans i hem tingut sort d'eliminar l'Atlético i ens hem plantat a quarts, una cosa que el Sampo encara no havia fet i ha estat una cosa històrica. També hem guanyat el premi d'equip revelació i molt content. Doncs la temporada que estem fent, jo crec que al principi potser vam començar una miqueta més dormits, però ara ja portem molt bona dinàmica i trobo que ja comença, els rivals que contra qui juguem, hòstia, ens han jugat. Doncs jo crec que ens tenen com una miqueta de por i respecte i ara competir tots els partits que queden. Doncs jo mica en mica passant els anys i anava creixent i anava veient jugadors que s'havien format aquí, que ara estaven a l'Espanyol, al Barça, competint ja a nivells molt grans i trobo que el Sampo dona molta importància al futbol base i està traient molt de profit perquè jugadors molt bons se'n van a bons equips.